Què tal, amigues, amics? Benvingudes, benvinguts una vegada més als vídeos que anem penjant a les xarxes. Avui us porto la continuació d'aquell sketch que vam fer d'en Xandri, de l'Enric Jim Bernat, aquest personatge que ens va deixar fa 7 anys i que avui volem recordar amb aquesta actuació que va fer a Pedralta i que li vàrem enregistrar. L'última vegada que vaig poder parlar amb l'Enric va ser en el geriàtric, on jo de vegades hi vaig a cantar, i allà vàrem repassar una miqueta doncs, les nits tan bones que havíem passat de festes a llocs com el Frankfurt Viena, especialment, en el Can Salvi, a Can Toni, al Marabú. Bé, ell s'apuntava a un bombardeig com tal de poder fer la seva actuació, que al final també era remunerada perquè bueno, passàvem el barret i allà tots ens rèiem de tots. A mi li agradava molt divertir-nos, que la gent riés amb ell. Per això s'inventava aquells acudits que eren absurds, però amb el seu riure provocava el nostre riure. I era aquesta mena de bucle, no?, en el que entràvem de ganxoneria 100%. Com sorgeix aquest vídeo enregistrat a Pedralta? Bé, anteriorment, ell sempre anava a veure en Miquel Morlà a l'hotel perquè sabia que tenia una càmera, l'havia vist que gravàvem nosaltres a la televisió Guíxols, ens hem de situar l'any 1989, per tant, i en Miquel no sabia què fer, perquè primer li varen fer dues entrevistes, una a l'hotel i una altra en una casa modernista, i en el tercer diem al Miquel, bueno, què fem? Només està demanant que li gravem un vídeo i jo vaig dir, mira, fem una cosa, com que hi ha l'ermita de Pedralta i ell canta el Camino Verde que va a l'ermita, pugem cap allà dalt, que fotia un fred que pelava, però bé, vàrem poder enregistrar, li vam passar el micro, ell em va donar un llistat de cançons que volia cantar, els acudits ja li havien sortit, ja ho veieu veient en el vídeo, i bueno, ara aquesta, ara aquella, depèn d'on el situàvem. I bueno, li va haver de dir prou perquè no parava de cantar i explicar acudits, per tant ho he editat amb uns 10 minuts. Què va passar també amb aquest vídeo? Amb aquest vídeo resulta que va arribar a Vídeos de Primera, en l'Alfons Arús, i ens va posar un tros en els vídeos de primera, van quedar astorats, ostres, què està passant? I fins i tot, bueno, al veure que era un personatge que donava joc també en aquell programa, doncs l'Arús va fer venir el seu cunyat, en Cárdenas, que el va entrevistar no a Pedralta, sinó, em sembla recordar, a sobre d'un vaixell. Doncs bé, aquí, com us deia, en Xandri ens ho va demanar i nosaltres li vam fer aquest vídeo que era en VHS, en VHS doncs es va viralitzar, vull dir, molta gent els demanava, i vam fer còpies, esclar, se'l trobaven pel carrer i li deia, ostres, Xandri, hem rigut molt amb el teu vídeo, i ell se sentia satisfet. Per tant, com que també molta gent no l'haurà vist, avui tenim l'ocasió. Quan en Xandri va morir, li vaig escriure un post en el Facebook i la família em va trucar, la Cristel, una persona de la seva família, i em va dir, moltes gràcies pel que has escrit i moltes gràcies per com heu tratat sempre a l'Enric, perquè ell era feliç fent el que feia. Que, de fet, ell li agradava cantar coples andaluses, que passa que no se'n recordava gaire de la lletra, ja veureu, i bueno, ell improvisava, no parava. I després els vídeos, els acudits del vídeo, són de collita pròpia. Ja veureu que li agradava tant fer-nos riure que quan acabava l'acudit nosaltres reiem més del seu riure que no pas del contingut de l'acudit, com segurament us passarà a vosaltres. D'aquell article que li vaig fer o del que li vaig escriure, bueno, us faig només un retall, no?, que diu que en Xandri passejava amb les mans agafades al darrere amb un pas lent, allò divisant el panorama, saludant a la gent, mirava en totes direccions, la seva bonomia, simpatia i generositat a l'hora d'intentar sempre fer-nos somriure és una imatge que segurament molts de nosaltres conservem en el record d'aquest il·lustre dels nostres personatges singulars que mereix ni que sigui per un moment tenir present després de la seva marxa, com deia ara fa 7 anys. Ànima de les festes que amenitzava on tots reiem de tots en una orgia de ganxoneria que segurament ara ens aniria molt bé reviure. I tenim l'oportunitat de reviure-la i, per tant, anem a veure aquest vídeo. Si us agrada, si us plau, compartiu i també deixeu els comentaris. Adéu-siau, fins la propera. Una senyora va a una lampisteria y diu, buenas, diu, senyora, diu, ¿qué desea? Diu, venden fanales aquí. Diu, perdón, senyora, diu, aquí se venden luces.
Bueno. Pero camino verde, que va a la mitad. Desde que te fuiste, lloran de pena las margaritas. Oye, porque dentro me decías, yo te vi tantas cositas que he vuelto a encontrar. Camino verde, que va a la mitad. Desde que te fuiste, lloran de pena las margaritas. Hoy siento decir por el camino verde, pero vale se pierde toda mi felicidad. Està molt ben cantada, no? Està ben cantada, no? Home, sempre pot tenir una mica de fallo. Sempre pot tenir una mica de fallo, Miquel? Però vaja. Vinga, la pasteleria. La pasteleria. Hi ha una noia, o un noi, és igual, se'n va a una pasteleria i diu, buenas, diu, venden pan aquí. Diu, hombre, diu, perdona, diu, aquí se vende coca y dulces verdes. Diu, hombre, pues dame una de cada lado. Y prueba una y dice, hostia, dice, no vale nada. Y prueba la otra, digo, está un poco saladita. Digo, ¿sabe qué, señor? Digo, de la misma manera que he venido ya me voy. I de bogeria. Ja Julio Romero de Torres. Vinga, va. Julio Romero de Torres, marxat. Vale. Oh, oh, morena, el dulce ver la vela, la linda guitarra, la reina de las mujeres, morena, de manto, ponía la linda guitarra, como del beso español. Oh! Va, no, està bé. Amb una entrada, amb un taller, amb una entrada, sí, amb una entrada, i diu, buenas, diu, ¿hay alguien aquí? Y al cap d'un segon, un que era dalt, diu, señor, yo estoy aquí, diu, perdone, señor, diu, es que me parecía que no había nadie. És collonut, És nou, aquest, tu. Aquest és bo, deixa'm agafar, aquest està. Aquest és del dia de la noche, tu. Oh, de noche de dia. De dia, de noche, noche de dia. Així és? Estic bé, així és? Quina voleu ara, a veure? Vine cap aquí, sí, a veure. Bueno, jo, a mi niño bonito no te l'aconsello gaire, perquè no m'acaba... L'he cantada i si ve d'aquí, mira, si ve d'aquí la cantaré, si és que d'allò estan de precís, també la canto, però... El Ramona no... Ramona és maca, Ramona m'agrada. Les hem de cantar totes. A València també l'hem de cantar. Doncs la fem ara, a València. Ara la vols fer o vols que canti Ramona? Bueno, has fet la Ramona, tu mateix. Va, fem la Ramona aquí. Vinga, fem la Ramona i llavors les que quedin els podem fotre allà baix. Podem explicar allò de les pinyes o què? Bueno, però aquí, què vols dir? Què es tindria de dir, allò de les pines? Allò que t'ha passat aquest matí. Sí. He anat allà i després he fotut una pina sobre el cap i sort que m'he jupit. Que sí. I a la pina, i sort que t'has jupit. Quina bogeria, a l'hòstia. Bueno, la Ramona. Vinga, Marcant una de Ramona. Ramona, tus ojos lloran corazón, Ramona, y son tus besos de pasión, de ti de dolor, y jamás podré olvidar
por ti sería solamente tu recordar. Ramona, tus ojos veo el corazón. Ramona, que son tus besos de pasión. De ti quisiera y jamás podré olvidar. Ramona, tus ojos de amor. Ramona, que siempre estás tu corazón. Ramona, que son tus besos de pasión. Y en ti quisiera decir olvidar tus besos, Ramona, de amor. Home, mira, me puc equivocar d'una lletra o dues, però mira, se fa el que se pot, tu, escolta. Hi havia un senyor que anava amb una rellotgeria, i com d'aquí allà baix, de la porta, tira el rellotge i l'altre que surt diu: senyor, ja va. Ara vine cap aquí. Bueno, és que no l'he cantada gaire vegada, però mira... No, però vull dir, com que no sabem la lletra... Es toquin els collons. Mira, me'ls toco cada dia, els collons. A veure... Quina queda? Cinta negra, perdó. Vinga, cinta negra, però... I a veure, quines més hi ha? A veure, que no quedem embolicats. Bueno, jo he saltat una, però és igual. Deixa-la. No li sé gaire la lletra i m'emprèn a mi fotre de tot un conjunt que digui, cony, aquesta val res, aquesta és una merda, saps? I a mi m'emprenya molt això, aquesta no, les altres també, però n'hi ha una o dues que no valen res. I m'estimo més, me cago en Déu, m'estimo més no cantar. Abans d'allò m'estimo més dir un xistó o dos més abans de... o tres abans de cantar això. Bueno. Cinta negra, pelo negro, eh? Vinga, cinta negra, cago en Déu, et mataràs. Em mataràs, has fotut un salt ara de poc si et mates. Va. Cinta negra, pelo negro, va. Cinta negra, pelo negro, y de aquella morena, y de un labio yo quisiera, quedó sin sangre mis venas, y tu sala de lamento, de música sin fortuna, que lloran penas de amores, bajo la luz de la luna. Ay, bajo la luz de la luna, sombrero, ay mi sombrero, tienes de gracia un tesoro y lleva rumbo torero. Quisiera quererte, tus besos porque tu sala, tus besos de tu querer, conservo, salí con gracia y el beso. Està ben cantada, eh? Hi ha un senyor que diu a l'altre, senyor, molt de gust d'haver-lo conegut. Diu, ¿se encuentra bien usted? Diu, hombre, ahora en este momento sí, diu, pero es que mañana no lo sé. Va venir. Totes les que hi hagin cantades ja pots fotre una ratlla.